Els Reis inicien demà la seva agenda oficial després d'arribar divendres a Mallorca per passar-hi les vacances. No faran el tradicional posat, però sí que s'han programat tot un seguit de visites que comencen l'hora baixa a Petra. Allà s'han convocat dues concentracions, una de suport i una altra de rebuig a la família real. A Marivent, Aitor Vallespí, bon dia. Quin ambient es respira en aquests moments a les portes del Palau? Tranquil·litat. Tranquil·litat després d'un dematí sense moviment. Avui el silenci és la tònica general aquí al Palau. No hi ha gens d'expectació, tot i que hem de dir, com bé deies, que les protestes marcaran l'agenda oficial de la família reial al llarg d'aquesta setmana. Les primeres protestes estan convocades demà a hora baixa a Petra. Fa unes hores hem sabut que l'entitat Foro Baleares ha convocat una contraprotesta a favor de la monarquia per agrair a la família reial la seva presència aquí a Mallorca i també les visites que faran a Menorca i Eivissa. I ho han fet per contraprogramar la manifestació republicana que havia convocat la plataforma a Ruix Borbons, també demà a hora baixa a Petra, contra la monarquia i contra la sortida de Joan Carles I d'Espanya. Però aquestes no seran les úniques mostres d'afecte o de rebuig que hi ha programades al llarg d'aquesta setmana. Dijous, l'entitat Societat Civil Balear té previst llegir un manifest a favor de Felip VI, serà a Palma, mentre que divendres, a les portes del Palau de l'Almudaina, la plataforma Ruix Borbons també ha convocat una protesta contra la monarquia. Recordem que Felip de Borbó comença a partir de demà la seva agenda oficial d'actes, serà amb la tradicional recepció a les autoritats balears que se celebra cada any aquí al Palau de l'Almudaina, mentre que demà a hora baixa es desplaçaran per visitar la Casa Museu de Sant Juníper Serra a Petra, juntament amb Letícia Ortiz i les seves filles.